27 anys sobre els escenaris. Ha fet més de 15 espectacles. És un showman, és presentador de televisió, és un mag. Es dedica 100% al món de la màgia, que en els temps que corren, avui en dia, això sí que és un bon truc. Ell és, i rebem amb un fort aplaudiment, ara us obrirem els micros a tots, el mag Lari! Bon dia! Hola, bon dia a tots. Aplaudiu, aplaudiu. Bon dia, mag Lari! No el veiem. Com que no el veieu? Jo sí que el veig, el tenim aquí. Què tal, mag? Molt bé. Com esteu? Ara sí, vinga, fem-li l'aplaudiment. Bueno, estic molt content d'estar amb vosaltres, Com esteu? Ara el veiem. Doncs estem genials de tenir-te. En principi, ells tenen els micros tancats perquè si no això seria un follon. Sí? Gràcies, mag, per participar. Avui és la segona edició del Connecta't 2020, que t'explico una mica, és una proposta de l'Ajuntament de Tiana que agafa artistes com tu i els fa accessibles als joves de Tiana perquè vegin alternatives culturals, per si algun dia en el futur de sobte es volen dedicar, com et dediques tu, al món de la màgia. És donar-los una mica d'eines. Seria meravellós. Que guai! Doncs... Quants sou? Quanta gent hi ha? Doncs som vora els 50 participants. Caram! Avui tindràs feina. És que no hi cabeu tots en una pantalla, i ara aquí tinc una pantalla que hi ha... I has d'anar donant aquí al botonet de la dreta un trianglet i van sortint tots. Sí. Ara vaig a fer unes voltes a veure-us a tots. Hola! Que guapos i guapes, Ara aquí... Hi ha molta gent, Escolta, un èxit. Mira, és la segona edició. T'haig de dir que has rebentat rècords. La primera vam tenir Déu-n'hi-do. Bueno, vam tenir... Però és que has triplicat, quadriplicat el nombre de participants. Molt bé. Estic supercontent. I veig algun pare, també. Sí, perquè hi ha alguns molt petits, necessitaran potser l'ajuda d'un pare. Molt bé. Escolta, aviam, parlem una mica, perquè 27 anys a dalt dels escenaris. Una passada. Més de 15 espectacles. És una locura. I el primer que et volia preguntar, i em toca una mica així, com estàs portant el tema del confinament, el tema de la cultura, que estigui tot parat? Explica'ns una mica. Mira, el tema del confinament el porto bé perquè soc molt disciplinat i suposo que estic fent com tothom, estar a casa i ens intentem portar bé. Estic una mica preocupat perquè em sap molt greu per la gent que pateixen, que tenen la malaltia. Estic preocupat també perquè això provocarà uns canvis i una crisi que a veure com ens en sortim. I ja està. I per la cultura, evidentment, estic preocupat també perquè la cultura sembla que sigui l'última de la cua. I, per exemple, jo crec que seré dels últims a posar-me a treballar. Jo crec que començarà a treballar tothom, però el teatre, per exemple, crec que serà de les últimes coses que farem. Perquè ajuntar tanta gent en un mateix lloc jo crec que és perillós. I em sap greu perquè penso, i què farem tants mesos sense teatre? Sí, és que és tal qual. No sé si estem a la fase 4 o a la fase 5 o a la fase omega, però la veritat és que el futur és una mica negre per al tema dels artistes. Algú tindran que fer, perquè no ens podem quedar sense treballar tant de temps. Home, hi ha aquestes alternatives. Nosaltres estem treballant ja de cara a l'estiu per poder fer espectacles a l'aire lliure, això amb aquest tope de 400 persones. I estem intentant parlar amb ajuntaments a veure si s'animen a fer un espectacle a l'aire lliure amb totes les mesures que s'hagin de prendre, que la gent estigui separada. I no sé, però falta que la gent... Primera, falta que els ajuntaments ho comprin i segona, que no tinguin por el públic a venir. Sí, estan parlant que la gent ha d'estar sentada, mantindre una distància de 2 metres. Jo crec que és possible. Ens hem d'en sortir d'alguna manera, perquè la cultura és molt important. Està clar que aquesta pandèmia ens ha fet adonar-nos de les coses importants. I una d'elles jo crec que és la cultura. Sense cultura, sense la música, per exemple, que haguéssim fet 50 dies, o sense les sèries de televisió, els programes... Ahir va sortir a TV3, em sembla. Sense la gent que ofereix entreteniment és que no hagués sigut possible. És una bestiesa.
Sí, sí. Escolta, no ens posem tan serios. Aviam, jo et volia fer unes preguntes. Explica'ns una mica, perquè tinc aquí apuntat que vas començar a fer màgia als 16 anys. Als 14. Als 14, explica'ns una mica. Explica'ns. Jo, quan anava a l'escola, doncs, era dels típics que li agradava molt fer teatre, que li agradava fer el pallasso, jo era el graciós de la classe, i sempre volia ser protagonista de les obres, i els professors sempre em deien, home, jo em dic Josep Maria, em deien Josep Maria, diu, no sempre pots ser tu el protagonista, s'ha de deixar que ho siguin els altres. Llavors jo m'emprenyava i coses d'aquestes. I un estiu, quan tenia 14 anys, em van regalar un llibre de màgia. Un llibre de màgia d'un mag, que no sé si el coneixeu, que es diu Juan Tamarit, que per mi era un referent, perquè jo el veia per la tele, el Tamarit, i quan em van regalar aquest llibre em va fer molta il·lusió. I me'l vaig llegir tot en un estiu, i quan es va acabar l'estiu, jo vaig dir, jo de gran vull ser mag, perquè aquest llibre m'ha agradat tant que vull dedicar la meva vida a la màgia. I vaig començar a fer màgia, però jo pensava que faria màgia com a hobby, no per dedicar-m'hi com a mag, perquè vaig apuntar-me a classes de màgia i tal, però vaig estudiar una carrera, vaig estudiar filologia, perquè els meus pares em deien, bueno, si vols ser mag, fes-ho de més a més, però tu el més important és que estudiïs. No sé si us ho diuen a casa, això. I vaig haver d'estudiar. Vaig estudiar una carrera, filologia, no em va agradar gaire, però no cal que ho digueu, no em va agradar gaire. I quan vaig acabar la carrera, doncs de seguida que vaig poder triar, vaig dir, jo vull ser mag, i vaig ser mag. Uau, que bo. I dius que vas estudiar, pots dir a on vas estudiar? Es podia estudiar màgia? Es podia estudiar d'una manera aficionada, és a dir, ara, per exemple, hi ha una escola de màgia molt bona, no sé si la coneixeu, es diu Escola de Màgia McLary. Em sona una mica, anava a preguntar per ella d'aquí una estona, era la segona pregunta. Sí, per mi és la millor del món, però bueno, però en aquella època no n'hi havia d'escoles. Llavors hi havia una associació de mags i em vaig apuntar a aquesta associació de mags aficionats que ens trobàvem als vespres i fèiem una Coca-Cola i unes patates i al mateix temps ens ensenyàvem a fer jocs de Nadal els uns als altres. Encara existeix, es diu Associació Catalana d'Il·lusionisme, però era un nivell diferent, era un nivell per la gent que ho volia fer com a hobby. I ara que has dit aquesta paraula, a tu t'agrada més mag o il·lusionista? O, si és el mateix, explica'ns una mica la diferència. És el mateix, o sigui, jo em dic McLary, per tant, tothom entén que jo soc mag i tots sabem què és un mag, no? El que passa és que un mag també vol dir més coses, perquè si tu mires Harry Potter, doncs el Gandalf també és un mag. I és un mag diferent que jo. Vull dir, mira la bufanda de Harry Potter. El Harry Potter també és mag. I aquesta gent són mags perquè tenen poders. Són mags perquè tenen poders. Llavors, ells, diguem que són els mags de veritat. Nosaltres, els que fem il·lusionisme, no som mags de veritat. Nosaltres el que fem és fem jocs de mans, que ja ho diu la paraula, són jocs. Són jocs on normalment hi ha una trampa, que és una paraula molt lletja que no ens agrada dir-la, hi ha una trampa, hi ha un secret que nosaltres fem servir per poder fer aquell joc de mans. I com que la gent no el sap, quan ho veuen els sembla que jo és màgia de veritat, però jo crec que tothom sap que jo sóc una persona normal, que el que faig és jocs de mans. Ningú s'imagina que jo vaig pel carrer amb una vareta màgica i vaig tirant boles de foc pel món, saps? Bueno, de moment el que ha quedat clar és que tens un poder de convocatòria brutal. Això sí que ho tens, perquè has omplert aquí. Jo m'alegro molt. Escolta, teníem moltes preguntes a fer-te, però jo crec, perquè, escolta, una de les coses que veig aquí del teu currículum espectacular és que has dirigit coses. Has dirigit el Mago Pop, has dirigit l'últim espectacle dels Loonies. Com et veus en aquest paper de director? Doncs em veig estupendament, perquè com que he fet tants espectacles a la meva vida, que diguem que ja en sé de fer espectacles. Llavors, com que en sé, ajudo els altres. Llavors el Mago Pop, que som molt amics i que és més jove que jo, ha fet un espectacle molt xulo i em va demanar si li volia dirigir. I encantat de la vida. I els Loonies el mateix, vam fer un musical amb els Loonies i també em van demanar de dirigir-lo i m'ho passo molt bé, la veritat, perquè sóc molt mandón i m'agrada molt donar ordres i dir tu fes això, llavors sóc un bon director. I et fan cas? Hombre, si em fan cas. Pobres d'ells, no? Escolta, mira què tinc aquí. Oh, tinc una cosa... Txatxan! 50 jocs de mans al rei. Mira!
Per la gala, això ho he firmat jo. Això ho has firmat tu, la Gala és la meva filla, li agrada molt la màgia, la tenim aquí. Hola, és fan teva total. I tenim un joc del rei de la màgia signat per tu. Això val or, val or. Aquests jocs de màgia, no sé si en teniu vosaltres a casa, potser sí, perquè és un joc fàcil de tenir. Passa que a vegades hi ha jocs que són una mica difícils i el que heu de fer és no desanimar-vos. És a dir, potser el que passa és que no teniu l'edat suficient per poder fer aquell joc de mans. Llavors, o demaneu ajuda als pares, que ara estaran molt contents que digui això, o si no us espereu a créixer una miqueta i segur que podreu fer tots aquests jocs. Perquè diu que a l'etapa diu 50. És difícil que un nen en pugui fer 50, però un nen o una nena 50, però diguem-ne que 50 no, però un o dos sí. Us heu havíeu marxat. Home, és que m'imagino que requereix moltíssima pràctica, oi? Moltíssima. I una habilitat espectacular. Sí. I jo no sé si aquests nens i nenes tenen molta paciència o no. No ho sé, teniu paciència, aviam, movem el cap, teniu paciència? La Jana diu que no. Els hi hauríem de preguntar als vostres pares si teniu paciència, però ara no hi som per aquí. Escolta, Mac, jo crec que molts d'ells tenen ganes de preguntar-te coses. No sé si els hi podries respondre. M'encantaria que em fessin preguntes. Us sembla? Mira, el Guillem ha sigut el primer a aixecar la mà, els he explicat que han d'aixecar la mà i ara li obrirem el micro al Guillem i et podrà fer una pregunta. Tu els veus tots de cop o no? Sí, perquè dalt de tota la dreta hi ha un requadre que és ver mosaico. El que passa és que estan repartits en 3 finestretes. Tots de cop no pot ser. Jo en veig 9, 9 i 9. 9, 9 i 9? Doncs tenim aquí 50 persones. Qui és que aixeca la mà? La pot deixar aixecada, que el busco? Guillem. El Guillem Erta. Aixeca la mà virtual i físicament. Què tal, Guillem? Bé, una pregunta. Quin és el teu truc preferit? El meu truc preferit és el de fer desaparèixer persones. Aquest és el que més m'agrada. El que passa és que per poder fer desaparèixer persones n'he de saber fer un altre. Saps quin és? No. El de fer-les aparèixer després una altra vegada. Perquè una vegada vaig fer desaparèixer una nena i no la vaig tornar a fer aparèixer i els seus pares es van enfadar molt amb mi. Normal, Mac, és que... Aviam, qui més? Tenim l'Àlex i l'Èlia, també, que ens demanen pas. Aixequem la mà també físicament perquè sabíem qui són. Un moment que us busco, no la baixeu encara. No us he vist. Espera, vaig passant. Àlex i Èlia. Aquí, ja està, molt bé. Perquè si no, no veu. Hola. Aviam, què li voleu preguntar? Quants espectacles ha fet? Ui, aquesta ja l'hem dit, Àlex i Èlia? N'he fet 15 d'espectacles. Però una cosa són espectacles, però llavors cada espectacle l'he fet moltes vegades. I això se'n diuen funcions. I de funcions jo crec que a la meva vida n'he fet més de 3.000. 27 anys? Imagina't. A una per dia? Són moltes, Aviam, el Guillem i la Mel també han aixecat la mà. Aviam, feu així, sisplau. A veure si us veig. No encara. Aquí, ja les veig. Tenen un quadre darrere d'un ull molt maco, amb un fons groc i negre. Ah, sí, ja us he vist. Molt bé. Hola, Guillem i Mel. Ai, Guim i Mel. Guim, perdó, sí, Guim. Quin és el teu mag preferit de la història? Que t'ha agradat més? Toma ja, aquesta és bona, Aquesta és molt bona, aquesta és molt bona. Doncs mira, és un que no sé si el coneixeu perquè som molt jovenets, que es diu David Copperfield. Us sona? Sí. Doncs el que heu de fer és buscar-lo per YouTube. Avui, per exemple, el busqueu. Ara no, Resteu a mi. Pot ser que... Es diu David Copperfield i fa coses molt xules. El número que més m'agrada de David Copperfield és un que vola. Vola. Llavors, si el busqueu per YouTube, poseu David Copperfield, que s'escriu amb 2 P's, Copperfield, i poseu Flying. David Copperfield, Flying. Flying, què vol dir? Pot ser que fes un truc a la muralla xina?
Sí, també en va fer una a la muralla xina, que travessava la muralla, i també ha fet desaparèixer l'Estàtua de la Llibertat, de Nova York, ha fet coses molt espectaculars. I aquest jo crec que és el mag més important de tots. És un mag que encara existeix, és un senyor, jo el vaig conèixer i em va fer molta il·lusió, vaig fer una foto amb ell. Fem un parèntesis, perquè això podríem dir que és màgia de gran format, o com es diu això? Quins diferents tipus de màgia hi ha? Fes-nos una mica de resum. Mira, màgies hi ha. La màgia de prop, que és la màgia que farem avui, per exemple, o és la màgia que podeu fer vosaltres, és la màgia que es fa amb una baralla de cartes. Això és la màgia de prop. I per què es diu de prop? Perquè es fa de prop. No sé si és molt difícil d'entendre. Molt bé. A veure, feu això, a veure si se us aguanta la carta. No se'ls aguanta, no? És que no... Home, si no surt això ja... Aquí ja m'hi ha sortit. I ja està, això ha de sortir ràpid, Vale. Llavors, aquesta és la màgia de prop. Després hi ha una altra màgia, que és la màgia de saló. La màgia de saló és la que es faria quan tens unes quantes persones ja davant. 50 persones, per exemple. Vale. Després tens la màgia d'escenari. La màgia d'escenari és la que es fan als teatres, que ja tens molt públic. I per últim, jo diria que hi ha la màgia superespectacular, la màgia televisiva, que és aquesta que fa el David Copperfield, que fa aparèixer un avió, que fa desaparèixer un tren, que vola, totes aquestes coses ja tan espectaculars, que moltes vegades només es poden veure per televisió, això se'n diu aquesta màgia espectacular. Espectacular. Doncs gràcies per l'explicació, Mac. Aviam, tenim a l'Alba. L'Alba també ens vol preguntar, que aixequi la mà, sisplau, faci així. On la tenim, a l'Alba? Et busco, Alba, no et trobo encara. Bé, et buscaré... Aquí la tenim, amb aquest monyito. Tens la mà aixecada? Sí, una habitació que posa Alba pintat a la paret. I ara obren la porta. Mira, a la Tina se li aguanta la carta. Un moment que no trobo l'Alba, Alba, Mou la mà, Alba, la tens aixecada, però mou-la, que és més fàcil. Ara, molt bé. Amb les ulleres de Harry Potter, l'Alba. No la trobo. Espera un moment, que hi torno. ¿Portes ulleres, Alba? Sí. ¿Quién es quién? ¿Eres chica? Sí. ¿Lleva gafas? Ara, Alba, t'he trobat. Ara, molt bé. Què m'expliques, Alba? Pregunta. La meva pregunta és si t'haguessis imaginat que haguessis tingut tant èxit com has tingut ara. Home, quina pregunta. Sí, senyor. Aquesta pregunta és molt xula. Doncs no. Perquè a mi m'agradava molt la màgia, jo volia ser mag i a mi fer màgia ja em fa feliç. O sigui, a mi fer il·lusionar els altres i veure la cara que se'ls posa a la gent quan fes un joc de mans i flipen, a mi això ja em dona la vida. Diguem-ne que després m'hi pugui guanyar bé la vida, això és una cosa a part. I no m'ho imaginava que tindria la carrera que he tingut i me n'alegro molt. Jo era positiu i era optimista i crec que això té alguna cosa a veure, però clar, moltes vegades no depèn de... La sort aquesta no depèn de nosaltres, però estic content. Molt bé. Gràcies, Alba. La Duna i la Ona. Aviam, aixequeu la mà, Duna i Ona. Tina, baixa la mà, que ja et tinc aquí. Només els que per ordre... La Duna i la Ona... I el cap, és molt guapa, no és aquesta amb el pare, no és aquesta. Aquí les tenim, a la Duna i a la Ona. Hola. Aixequeu la mà, moveu-la una mica. Les tens? No, encara no. A la primera pàgina jo les tinc. I el Marcel. Una paret de fusta. Aixequeu la mà, No. Una d'elles va amb una samarreta blanca. Deu ser la Ona. Ja les tinc. Què tal, Duna? I Ona? Bé. Nosaltres vam anar a l'espectacle 25 il·lusions i volia preguntar què costa més, fer aparèixer o fer desaparèixer una persona? Doncs depèn. Depèn de què facis aparèixer i què facis desaparèixer. Diguem-ne que tot té la seva dificultat, però potser és més difícil fer desaparèixer. I en l'espectacle faig desaparèixer una nena sempre, o un nen. Els que es porten malament o dona igual això? Els que aixequen la mà. Jo dic, necessito un voluntari per que desapareixi. Hi ha molts nens que aixequen la mà. I els pares moltes vegades estan molt contents.
Claro. Tenim una pregunta del Juno i la Rita, que estan amb el Xespa. Hola, què tal? Bon dia. Estan aquí aixecant la mà tots com uns bojos. A veure, aixequem la mà. Els tens controlats? No encara. Hola! No, espera. Amunt les mans. A veure, Rita, mou la mà també. Som tres. Són tres, eh? Són tres, el Xespa, el Juno i la Rita. Hola, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. La Juno vol preguntar. Pregunta. On ha sigut l'actuació que t'ha fet més il·lusió fer-la? Del lloc. Torna-m'ho a dir, que no t'he entès. Digue-ho tu. Si em fa il·lusió. Quin és el lloc que més il·lusió t'ha fet fer un espectacle? Vale. Home, doncs, hi ha molts llocs que em fan il·lusió. Molts. Diguem-ne que com més gran és el teatre, més il·lusió em fa, perquè és molt xulo actuar en teatres grans. El que passa és que jo vaig néixer a Barcelona i hi ha un teatre a Barcelona que igual el coneixeu, que es diu Coliseum, i que està a la Gran Via, i que a la façana té unes lletres molt grosses amb unes lletres de bombetes molt grosses. I jo, clar, jo era petit i jo sempre passava per davant d'aquest teatre i jo pensava, a veure quin dia puc arribar a actuar. I clar, el dia que vaig poder actuar al Coliseum, que vam fer una temporada allà, amb un espectacle, aquell dia em va fer molta il·lusió, perquè passava per la Gran Via i veia les lletres amb el meu nom, que posava Parlar, i jo passava per allà i els deia a la gent, soc jo. I m'agradava molt. Diguem-ne que aquell teatre em va fer especial il·lusió. Que guai. Aquesta pregunta la tenia apuntada. Aquest teatre pot ser que l'hagi comprat el Mago Pop, ara? No? Mago Pop ha comprat el Victòria. El Victòria. El Paral·lel. I el Coliseum està a la Gran Via i el compraré jo. Doncs ens tindràs que convidar, el Xespa i a mi, a actuar. Sí. Aviam, tenim a la Lara, que et vol fer una pregunta i té la mà aixecada. Lara, aixeca la mà. Una noia, sí, Roseta, la tenim aquí. Aixeca la mà. La Lara, la busco. No, aquest és el Jan. El Jan aixeca la mà, també. No, Jan, Marcel, deixeu tots la mà, només els que vagi dient jo, que si no ens farem un embolic. A veure, la Lara... Ja la tinc. Hola, Lara. Lara. Hola. On ha sigut el país més lluny que has actuat? Toma ja! Doncs el país més lluny va ser Japó. Està molt lluny, el Japó? Està molt lluny. Hi he anat 2 vegades i la veritat és que m'ho vaig passar bomba. No només perquè era lluny, era el Japó, sinó perquè vaig poder conèixer una mica la cultura japonesa. I vaig poder conèixer la gent d'allà, perquè igual quan hi vas de vacances coneixes el país, però si vas per quedar-te un temps i treballes amb la gent d'allà, els coneixes de debò, penso. I vaig descobrir que són gent meravellosa i molt xulo, molt generosos, molt gentils. No hi havia mai cap problema per res. Em va agradar molt. Que guai. Ens queden 6 preguntes i passarem a que ens donguis unes classes. Aviam si ho podem enllestir. A l'Arnau també et volia preguntar alguna cosa. On tenim a l'Arnau? Arnau, aixequem la mà. Aviam, que el busquem. Aquí el tenim. Molt bé, amb aquesta camisa blanca tan elegant. Arnau, aixeca la mà, no la baixis. Aixeca-la, mou-la una mica, que et veiem. Trobar-nos en un costat tant. No el trobo de moment l'Arnau. Una camisa blanca, està movent les manetes. No, això és com me l'he passat de llarg. Vinga, tornem enrere. Ens escolteu? Escoltem algú, però no sé si és a l'Arnau. Hola, una cosa. Cada vegada que vosaltres doneu pas a algú, quan ells parlen s'activa la càmera, no cal que els busqueu. Ja t'entenc. El que passa és que... Vale. Llavors, en lloc de tenir-los en quadrícula, els tindrem així. D'acord. Doncs és un bon sistema. Xerra. Gràcies, Albert. Arnau, quina és la teva pregunta? S'ha anat? La meva pregunta és, quan vas anar a Japó, amb quin idioma parlaves?
En francès. És una broma. És una broma, Carina. De broma. És una broma. Mira, doncs vaig fer un espectacle que no parlava. Vaig fer un espectacle i feia màgia amb música i fent màgia musical doncs no calia, no parlava, clar. No m'ho crec, no m'ho crec. El què? Vas fer un espectacle sense parlar, no pot ser. T'ho juro, t'ho juro. No m'ho crec. Sí. I feia un espectacle tot musical i no parlava. I no parlàvem. Sí que és veritat que per entendre'm amb ells doncs parlàvem en anglès, no? Però fora de l'escenari, és a dir, però no parlava. Lari Sant. La Lluna. Què et vol preguntar la Lluna? Queden 5 preguntes. No us apunteu més perquè, si no, no podrem fer els trucs. Jo crec que la Laia serà l'última en preguntar. Ara tenim a la Lluna. La donem pas. Lluna, pots parlar quan vulguis. Quan trigues a fer un espectacle? Molt bona pregunta. Doncs depèn de l'espectacle, però normalment tardo entre 1 any i 2. Si és un espectacle molt gros, que n'hem fet ja uns quants, els espectacles grans tardem 2 anys a fer-los. Perquè pensa que primer has de pensar l'espectacle, després l'has d'escriure, després has de començar a construir tot el material, tota l'escenografia, tot el que necessites. I després, els 3 últims mesos, quan ja ho tens tot, assagem. Llavors, tenint en compte totes aquestes fases, són 2 anys. Si és un espectacle més petit, doncs potser amb 1 any o 1 any i alguns mesos, també el tenim. Déu-n'hi-do, quina feinada, Natàlia, què ens preguntes? Bueno, què li preguntes al mag? Ja pots parlar, Natàlia. Quina relació tens amb Tiana? Molt bona pregunta. Doncs jo visc a un poble que es diu Castellserà, que està a Lleida. El que passa és que, com que tinc moltes vegades feina a Barcelona, necessito algun lloc per viure que estigui aquí a prop de Barcelona. I visc a Tiana. O sigui, jo la meva casa... Ara estic a Tiana. Jo estic al barri de la Virreina, que no és Tiana centre, sinó que és a l'altra banda de la Ferradura, que veieu vosaltres, que us agrada tant. I això, la meva relació és aquesta. Soc veí vostre. Ets veí de Tiana. Et podem trobar un dia comprant el pa. Segurament, sí. Bueno, ara no. I potser m'heu vist, però com que anava amb mascareta no m'heu conegut. Aviam, l'Àlex i la Lia. Quan vulgueu. Vull. Si algún día has tenido novio. Si algún día he tenido novio. ¿O novia? Sí, de hecho lo tengo cada día el novio. Es diu Roger i vivim aquí a Tiana. Quines preguntes, els més petits? Aquesta també és molt interessant. Sí, alguna vez has tenido. Molt bé. I la Laia, que serà l'última pregunta de totes, i donarem pas a les teves ensenyances. Vinga. Quan vulguis. Li has explicat algú els teus trucs? Si li he explicat a algú els meus trucs? Home, mira, sí. Jo, per exemple, els meus jocs de mans els explico a la gent que treballen amb mi. Els meus ajudants, el meu director, els guionistes, els tècnics, tota aquesta gent que treballen amb mi necessiten saber el joc de mans i necessiten saber el secret per poder-lo fer. Perquè ara, per exemple, imagina't que jo tinc un tècnic que em posa la llum en el teatre i posa els focus i els engega i els apaga cada cop que toca. Si ell no sap com va el joc o quina és la trampa, potser em posa molta llum en el moment que jo estic fent una trampa i llavors es veuria tot. Llavors és molt important que tothom que treballa amb mi sàpiguen els secrets perquè entre tots, que fem una companyia i som un equip, entre tots fem l'espectacle superxulo. Però no ho explico. Els hi fas signar un contracte de confidencialitat. Home, pensa que aquest contracte existeix i es fa signar.
Jo no ho faig perquè jo confio molt en la gent que treballen amb mi i per tant no els hi faig signar. Però, per exemple, el Mago Pop sí que els fa signar aquests contractes. Això diguem-ne que depèn de la persona o depèn del que vulguis o no, però és veritat que existeixen. Clar, pensa que si no fem firmar aquests contractes moltes vegades, la gent m'explicaria els secrets potser una mica més gratuïtament del compte. En canvi, si han firmat un paper on saben que no poden explicar-ho, s'ho pensen dues vegades. A part, com a punt, no sé si és cert això, ho pots explicar tu millor, però em sembla que depèn del truc, és caríssim. Els trucs de màgia són supercars, oi? Home, tu pensa que tranquil·la, bueno, sí, no es tracta de dir preus tampoc, però valen una fortuna. O sigui, una caixa que tu pots pensar que són 4 fustes, potser hi ha un sistema darrere i uns mecanismes que fan que sigui caríssim. I moltes vegades hem de fer I+D i hem d'investigar i hem de descobrir coses. Llavors, clar, quan les has descobert, aquell sistema o aquella manera de fer, si comptes les hores que t'ha costat, val molts diners. Llavors, clar, no m'interessa a mi que tothom ho sàpiga. O que algú ho sàpiga i se'n pugui aprofitar. Llavors, per això existeixen aquests contractes. I l'última te la faig jo, perdona. És veritat que això m'ho va explicar un amic meu que era mag, que va anar a un concurs mundial de màgia i el guanyador ha d'explicar el truc. És així? Internament, al jurat? No ben bé. O sigui, hi ha moltes especialitats dins d'un concurs. Hi ha l'especialitat de grans il·lusions, l'especialitat de màgia de prop, els tipus de màgia que us he dit. Hi ha màgia còmica, hi ha faquirisme, hi ha grans il·lusions, escapisme, mentalisme, bla, bla, bla. En cada una d'aquestes especialitats, que són la majoria, no s'ha d'explicar. Però sí que és veritat que hi ha una especialitat, un tipus de concurs, que és el concurs d'invenció, que és a veure quin mag s'ha inventat el millor número. Llavors, clar, com que és un concurs d'invenció, ells fan el joc i quan acaben de fer-lo l'han d'explicar. Però diguem-ne que només és en l'especialitat d'invenció i, evidentment, només l'explica qui s'hi presenta i qui vol. Jo, si per exemple m'invento un número, tinc l'opció de quedar-me per mi i no explicar-lo a ningú, o si jo vull que tots els mags el coneguin, doncs llavors hi vaig i l'explico i explico com va. També segurament si faig això serà perquè potser jo el venc, saps? Jo m'he inventat una ampolla que dins de l'ampolla fas així i apareix un mòbil, saps? Llavors l'explico l'explico com es fa perquè la gent ja sé que no se'l podran fer perquè és un sistema complicat, però després aprofito i el venc. I és una publicitat. Súper. Escolta, superinteressant, ens ha encantat. I ara jo crec que donaria pas a la teva especialitat. I tenim el material preparat. Molt bé, clar que sí. Per on vols començar? Ens has demanat un boli, un paper i un joc de cartes. Sí, el bolígraf us l'he demanat per si us voleu apuntar coses. Per si us voleu apuntar coses que explico, perquè potser després potser se us oblida. Us he fet portar el paper perquè escriviu amb el bolígraf al paper, perquè sobre de la taula és una mica incòmode. I després us he fet portar una baralla de cartes perquè el joc de mans que farem són amb una baralla de cartes. Ja us explico ara, ja us dic ara que jo pensava, és que veig molta canalla molt petita, ja us dic ara que potser algú s'atabala una mica. Si no us surt no passa res. Si teniu els pares al costat, doncs que s'ho apuntin els pares, però no es necessita, habilitat no se'n necessita per fer els jocs que farem, però sí que es necessita una mica d'això que hi ha aquí dins, que es diu, com es diu això? Crani. El pàncreas. Pàncreas, no, segueix, que no és pàncreas. Cervell. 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 Molt bé, llavors, farem servir una baralla de cartes. Hi ha 2 tipus de baralles de cartes. Mira, ensenya tu la teva. La teva és francesa, oi que sí? No sé com es diu. Francesa, és la baralla de pòquer. De pòquer, exacte. I jo faig servir la baralla espanyola. Es diuen així, baralla espanyola, i la teva és la baralla francesa, de pòquer. Tingueu la que tingueu, amb les dues es pot fer màgia. D'acord? Són iguales, són les mateixes, el que passa és que els dibuixos són diferents. No sé si ho sabeu, però les baralles de cartes el que tenen són 4 pals. Ara us els explicaré, els pals. Hola, bon dia. Bon dia.
Mira, comencem Bon a dia, buscar... tanqueu els micros! Comencem a buscar, els que tingueu la baralla francesa, buscareu la baralla, una carta d'espases. A veure, ensenyeu la carta d'espases. Això és el primer pal. Molt bé. Perfecte. Tots teniu espases, molt bé. Qui tingui una baralla de pòquer ha de buscar la carta germana aquesta, que és, per exemple, les cartes de piques. Ensenyeu una carta de piques. Piques. Ensenya-la tu, així és la... Ah, perfecte, mira, tu tens un rei de piques. Veieu aquest símbol que hi ha aquí, que és una pica? Molt bé. Això, si us hi fixeu, són com unes espases petitetes. De fet, és la mateixa baralla, o sigui, les piques són les espases. Anem a veure quina similitud hi ha amb aquesta. Per exemple, els oros. Els que tingueu la baralla espanyola, ensenyeu els oros. Us imagineu quin és el pal que és germà dels oros? Pot ser? Oh! Els oros, us dono una pista, són monedes, són diners. Molt bé, els diamants. Els diamants. Els diamants, que es diuen rombos també, però diamants, són com joies. Molt bé, perfecte. Vinga, seguim. Oros? Ara ensenyarem una carta de bastos. Busqueu una carta de bastos. Molt bé. I amb quin pal estan agermanats els bastos a la baralla de pòquer? Bastos... Trèvols? Els trèvols, molt bé. Si us hi fixeu, els trèvols doncs, és una fulla. Això seria la branca de l'arbre, això, bueno, s'assembla bastant, no? I, per últim, les copes. Que les copes, si us hi fixeu, són vermelles per dins. I per què són vermelles? Perquè estaven plenes de sang. On hi ha sang a la baralla francesa? Amb els cors. Molt bé. D'acord? Per tant, heu de saber que és la mateixa baralla, però en un moment de la història es van dibuixar de maneres diferents, però representen el mateix. Vinga, us faré un joc i necessitaré que m'ajudi, per exemple, buscaré un voluntari. Us sembla bé? Super! Estigueu atents! L'Oriol. Oriol, m'ajudes tu? On tenim a l'Oriol? Aviam, que el trobem. Aixeca la mà, Oriol. L'Oriol té l'habitació verda. Molt bé, té el dit aixecat. Sí. Oriol, aquí el tenim. És la meva habitació, però bueno. És la teva habitació o no? No. No, bueno, però és molt bonica també. Mira, ara el que faré serà, Oriol, girar això així perquè es vegi la taula, si no, no es veuria. I ara, a veure, en surto. I ara faré el joc de mans aquí. Es veuen les cartes si les deixo aquí a sobre? Sí, es veu bastant bé. Bueno... Això és belluga. Si te les has d'apropar més al teu cos... Aquí, millor? Aquí, perfecte, Mac. Perfecte. Molt bé, doncs mira, és la baralla. Remenarem una miqueta. Primer faré el joc i després us l'explicaré, d'acord? D'acord. La baralla... Es veuen bé o estan cremades? No, es veuen bastant bé, força bé. Molt bé, perfecte. Oriol. Sí. Et vull veure, perfecte. Mira, ara jo aniré tirant cartes aquí a sobre de la taula. Bueno, i tu sabries tirar cartes així? Sí. És fàcil, oi? Molt bé, mira, ara jo et demanaria que tu tallessis. Per exemple, com que no pots tallar, ho faré jo. Mira, digue'm prou. Ja. Aquí? Sí. Doncs aquest paquet d'aquí serà el teu, el deixo aquí, i aquest d'aquí serà el meu. D'acord? Per tant, tenim dos paquets. Hem tallat per on has volgut, que sí? Sí. Ara m'has de dir per quina pila vols que comencem. Per aquesta, que és la número 1, o aquesta, que és la número 2? La número 1. La número 1. Doncs amb la número 1 deixaré cartes aquí a sobre. I tu m'has de dir prou quan tu vulguis. Jo en tiraré i digue'm prou quan vulguis. Prou. Prou? Sí. Només 3 n'han quedat? Les trec aquestes? Molt bé, vinga, va. Ara faré el mateix amb aquesta altra pila. Jo aniré tirant cartes aquí i quan tu vulguis em dius prou. Prou. Molt bé, deixo alguna més? No, així. Molt bé, perfecte. És molt fort, Fixa't, has tallat per on no has volgut i m'has dit prou on has volgut. Ara farem més coses. Faré 2 piles amb aquesta. Mira, tu no has de dir res. Només faré 2 piles. Es veu clar? Sí.
I faré 2 piles també amb aquesta. Què et sembla? Bé. Ho he fet bastant clar, no em sembla? No he fet res estrany. Diguem-ne que quasi ho has fet tot tu. Doncs anem a veure si la màgia és possible, perquè aquí sobre apareix, mira. Les de copes, aquí apareix les de bastos, aquí apareix les d'oros i aquí apareix les d'espases. Va, ara podeu connectar el micròfon i aplaudir, que ja ho senti. Uau, brutal! Espectacular! I això ho podem aprendre nosaltres? I aquest el podeu fer vosaltres. Mira, buscarem el... Aquí a part. Hola. Què tal? Ara us l'explicaré. Us sembla bé? Vale. No és un joc difícil, però sí que requereix els passos que s'han de fer. Només haureu de fer el que jo he fet, però si ho feu bé, no... Aquí és on necessitareu el paper i el boli per apuntar-vos els passos. Mira, necessiteu la baralla, i el que heu de fer és buscar els quatre asos. Els asos són les cartes més importants de la baralla. És la carta on hi posa una A d'as o un 1. I només hi ha una espasa, un oro, un basto o una copa, o en el cas de la baralla francesa, doncs hi ha un trèvol, un diamant, un cor o una pica. I amb els jokers, què fem amb els jokers? Els jokers els podeu treure i no els farem servir per res. Vinga, poso això en posició i us ho vaig explicant. Molt bé, tindreu la baralla i tindreu els 4 asos. El que heu de fer és col·locar els 4 asos a sobre de la baralla. Fins aquí és senzill. Us donaré una petita indicació. Nosaltres diem que la carta, els 4 asos van a sobre sempre i quan els dorsos, les esquenes de les cartes, estiguin mirant cap a dalt. No feu això perquè per un mag posar les cartes així no és a sobre, és a sota. Perquè sempre tindrem les cartes cap per avall, d'acord? Ho dic perquè si us equivoqueu amb això ja us haureu equivocat. Tornem-hi. Teniu les cartes així cap per avall sobre la taula i els 4 asos els col·loqueu a sobre. Fàcil? Molt bé. Ara, agafarem 2 cartes que no siguin asos, per exemple, 2 de sota, i les posarem a sobre de tot. I ja està. Aquesta és la preparació per començar a fer el joc. Començarem a fer el joc que tindrem 2 cartes que no són asos a sobre i després sí, els 4 asos. Tenint-ho així, ja es comença. I llavors li heu de dir a la persona que teniu al davant, perquè aquest joc és un joc que està pensat per fer-lo en directe amb la gent, no per fer-lo així online, com estem fent ara. Llavors, ara imagineu-vos que jo estic aquí, que aquí davant tinc un germà, o tinc el meu pare, o tinc la meva mare, i jo li dic, ara et faré un joc de mans, mama. I comenceu fent la següent pregunta, dient, mama, tu sabries tirar cartes així? I en tireu 4 i pareu. I espereu la resposta de la vostra mare. I la vostra mare us dirà, home, sí, és molt fàcil, evidentment. D'acord? Molt bé. Deixeu aquestes 4 cartes aquí i li dieu que talli. Li acosteu la baralla a la vostra mare i que agafi una part. I aquesta part que se la quedi, és la seva. La deixo aquí. Aquesta és la pila que ha agafat la vostra mare, val? Llavors, dius, molt bé, doncs ara que m'has dit que saps tirar cartes, ho farem. Llavors el que feu és agafar aquestes 4 i posar-les a sobre de la vostra pila. Aquesta cosa que sembla que no heu fet res, ens ha servit per què? Perquè ara hi hagi 2 piles
on a sobre de cada pila hi hagi 2 asos, 2 aquí i 2 aquí. Es va seguint? Molt bé. Llavors ara li dieu, molt bé, mama, agafa la teva pila, i la vostra mare agafarà la pila, i li dius, i tira cartes aquí, i ella tirarà cartes. Tirarà cartes, que es vegi, tirarà cartes aquí, i pararà quan ella vulgui. Ara jo estic fent el que ha de fer la vostra mare, I de cop para. Molt bé, doncs aquestes deixa-les aquí, i aquestes no les volem, aquestes fora. Què ha passat? Que com que ha tirat les cartes a l'inversa, els asos ara estan a sota. Estan aquí. I farem el mateix amb aquesta pila. Tirarem cartes. Primer deixem els 2 asos i després tirem cartes. És indiferent, que parin on vulguin, on els hi doni la gana. És igual que parin aquí, que parin aquí. Ens és igual això. I les que sobren, fora. I ara tenim 2 piles on a sota hi ha els asos. Què passa? Si ara agafem aquesta... Ara direm, molt bé, agafem aquesta pila i en farem 2 més. Al fer 2 piles, les últimes cartes de tot són els asos i aniran a parar a sobre. I farem el mateix amb la meva pila, 2 piles més. I com que són les últimes, aquí apareixen 1, 2, 3 i 4. Uau! Super! Us puc donar una indicació? Ara us explicaré una cosa que potser encara ho fa més fàcil, d'acord? Si voleu fer-ho més fàcil, perquè sou petits, agafeu, ho farem més fàcil. Busqueu els 4 asos, feu 2 muntanyes i directament poseu 2 asos a sobre i ja està. També ho podeu fer així. I dius, mama, aquí tinc 2 piles, quina pila vols? Aquesta? Molt bé, doncs vinga, tira cartes a sobre la taula i que la mare tiri cartes i pari com vulgui. Molt bé, ara agafa i fes 2 piles i que faci 2 piles. I ara farem el mateix aquí, tirem, parem quan volem i amb les que queden fem 2 piles més. I ara torna, i aquí apareixen els 4 asos. És una manera més senzilla de fer-ho. Ara vull mirar les cares que feu, que no us estic veient. M'heu seguit o no? No, tu no m'has seguit? Després us faré un truc de màgia. Molt bé. En sèrio, tu no m'heu seguit? A veure, la Ona, que està amb el seu pare? Jo sí. Vale. Jo sí. Molt bé. A veure, diu-me que sí amb el cap, si m'heu seguit. Sí. Sí. Jo m'he perdut. El moderador s'ha perdut, No, jo també t'he seguit. Sí? Vale. Nosaltres ja hem perdut. Per això us dic que ho heu d'escriure i s'ha de practicar una miqueta. Voleu que en fem un altre, que potser és més senzill? Sí, el primer, superbé, La primera manera, la complicada, la senzilla era més... Per mi m'ha sigut més difícil, Soc un desastre. Vinga, anem a fer-ne un de més senzill. A veure... Qui em vol ajudar? La Jana? Sí? Hola, Jana. Hola. Què tal? Com estàs? Bé. Molt bé, mira, Jana. Col·locaré les cartes així. Remenaré una miqueta. I ara farem una cosa, Jana, mira. Haurem de tallar. Haurem de tallar per la meitat, val? Així, però no vull tallar per on jo vulgui, sinó per on tu diguis, val? Si teniu gent en directe no hi ha problema, però clar, jo com que ho vull fer tot sol. Jana, per on vols que tallem? Digues prou. Ja. Per aquí. Mira, hem tallat just per aquí, sí? Sí. I ara jo et diria, sisplau, que agafessis aquesta carta, que és la carta per on has tallat. A veure, estira la mà. No arribes, Te l'agafo jo? Sí. Agafes la carta. I ara jo us l'ensenyaré, però jo no la puc mirar. Per tant, primer em giro d'esquenes i després la giro, d'acord? Es veu? Sí. L'heu vist o no? Sí. Sí.
Perfecte, ja està. Ara jo intentaré endevinar-la. Intentaré endevinar-la amb un full. Mira, concentra't en la carta, Jana. Concentra't en la carta. Molt bé. Mira, la doblegaré per la meitat. Torna't a concentrar. Sí. La tornaré a doblegar per la meitat. No el feu vosaltres, aquest no el feu. Primer el faig jo. Molt bé. Dues vegades. Torna't a concentrar. Sí. La tornaré a doblegar. Molt bé. Ara, concentra't més. Sí. Una última vegada. Perfecte, doncs ja està. I ara agafaré unes tisores i faré un tall. Ja està. I aquesta és la teva carta, Jana. T'ho creus o no? No sé. No t'ho creus? Doncs mira, anem a veure què ha passat. Quatre rodones, no em diràs que és el 4 d'oros, a veure. El 4 d'oros! Molt bé! Un aplaudiment, sisplau. Aquest us l'explicaré i també us l'explicaré a fer amb la baralla de pòquer. La baralla de pòquer també es pot fer, d'acord? Sempre que fem aquest joc hem de fer que la persona que ens ajuda agafin aquest, el 4 d'oros. Els que tenen la baralla de pòquer han de fer que agafin el 4 de diamants. A veure, busqueu-lo. Això és fent un forzaje. Molt bé, és fent un forzaje. Veig que hi ha algú que ja sap una mica de màgia. Els que tenen la baralla de l'1 ho tenen una mica difícil. La Marta, tens la baralla de l'1, oi? Sí, tenim la baralla de l'1, és que no tenim les altres. És que aquestes d'aquests de l'Àfrica potser no serveixen. Ha de ser baralla espanyola o francesa, però bueno, no passa res si no la teniu ara. Ja la tindreu. Què farem per endevinar si és el 4 de rompos o el 4 de diamants? Agafarem una pàgina, doblegarem, us ho explico, no cal que ho feu, no cal que ho feu. Doblegarem per la meitat 4 vegades, igual que la carta, 4 vegades. Mireu, he doblegat una vegada, ara doblego 2 vegades, ara doblego 3 vegades i ara doblego 4 vegades. I per una cantonada, que és la cantonada que té tots els talls interiors, és a dir, no serà per aquí perquè s'obre, no serà per aquí perquè s'obre, no serà per aquí perquè es veuen les pàgines, serà per la cantonadeta on no es veu res, la que queda més tancada, aquesta d'aquí. Doncs el que s'ha de fer, si és una baralla espanyola, és retallar una quarta part de rodoneta, que és el que jo he fet abans. Retallarem això. Ho veieu? En forma rodona. Si teniu una baralla de pòquer, el que heu de fer és, en lloc de fer la curva, és tallar recta. Mireu, tallem així. Es veu? I surt igual, perquè en lloc de rodones, quan obres, molt bé, t'ha sortit ja, surt el 4 de rombos. Es veu? Súper. Ara, l'única cosa que hem de fer és fer que la gent agafin la carta que nosaltres volem. És la part una mica difícil del joc, però jo crec que és fàcil, d'acord? Mireu. Heu d'agafar la carta que s'ha de fer agafar, que és aquesta, i col·locar-la a sobre de tot. Ja està. Llavors, sembla molt tonto, però funciona. Col·loqueu les cartes en la mà aquí, no al mig, ni als dits, aquí, a sobre. Molt bé. I heu de demanar a la gent que tallin, que posin una meitat aquí. És fàcil o no? A veure, doncs tallem. Molt bé. Molt bé, l'Arnau ja ho fa, perfecte. Ara tenim el 4 el tenim aquí, que sí? Perfecte. Ara agafarem aquesta pila i el que fem
Espera, ho col·loco així perquè es vegi millor. El que fem és aixecar-la, girar-la i col·locar-la aquí. I ja està. I li diem a la gent, agafa la carta per on has tallat. I agafen aquesta pensant-se que és la carta de tall, però aquesta no ho és. Aquesta és la que hi havia a sobre. M'enteneu? És molt fàcil, molt tonto, i la gent pensa, vols dir que això funciona? Sí. Si teniu una taula, també ho podeu fer sobre la taula. Dius, mira, talla per on vulguis. Que tallin. Dius, molt bé, has tallat per on has volgut. Agafeu aquesta pila, feu així i dius, agafa la carta per on has tallat i senyaleu aquesta. I agafen. És fàcil o no? La màgia és de pillins, És de pillín, això. Som una mica pillos. Una mica pillins sí que ho sou, Som una mica tremendos. És veritat, que bo, és boníssim aquest truc. És boníssim. Uau. Ara, una cosa, el més important d'aquest joc. Li heu de fer teatre. Mira, brutal, diu l'Arnau, gràcies. Molt bé, Arnau. Feu-li teatre, per exemple. Un cop hagin agafat el 4, feu com de misteri. Molt bé, queda't tu la carta. Vaig intentar endevinar-la. Mira, per endevinar-la faré servir un paper. Concentra't. Torna't a concentrar. I aneu fent... Vosaltres ja sabeu quina carta és, ja sabeu el que fareu, m'entens? Però si li fots una mica de teatre, com de que la gent diu té poders, ho està pensant amb el cap, saps? 2 vegades. Concentra't. Però molt important que el practiqueu abans, perquè ara imagineu-vos que talleu per on no toca. En lloc de tallar per aquí, ara imagineu-vos que talleu per aquí. Què passarà quan obriu? Que us quedarà una mica nyap. Us quedarà com un xurro patatero. El que heu de fer és practicar una miqueta per on heu de tallar. Si teniu dubtes, el que podeu fer, per exemple, és preparar un temps. Mira, i feu això. Doblegueu. El teniu doblegat, ja? Si teniu por, teniu doblegat. 2, 3 i 4. 3 i 4. I llavors el que podeu fer és, amb un llapis, que jo no en tinc, me l'agafo ara, que tinc aquí, ja torno a ser jo, amb un llapis, per exemple, us feu una marca. Veieu? Jo he fet una marca, que és un punt. Que passa que això, quan ho fas de lluny, llavors feu el joc així, feu el joc amb el paper. Mira, aquí tinc un paper, concentra't. Concentra't, vaig a endevinar. Molt bé, i ara tallaré. I ara només et falta buscar el puntet. Això ho dic per si us costa una miqueta, per si no us surt, doncs que podeu practicar. A veure el Jan, si li ha sortit. Veus, Jan? No ens ha acabat de sortir bé, Jan. A la Jana sí, a la Marta també. A veure, vaig a mirar. El Nil i la Ginga també. La Ona també. A veure, el Pol ho està fent, el Pol. El Guim i Mel també. Molt bé, bueno, estic molt content. Déu-n'hi-do. El Marcel també, l'Àlex i l'Èlia també. A la Cris, molt bé, Cris. Molt bé, perfecte. Bueno, jo crec que aquest practicant una miqueta doncs us sortiria. Molt bé. També el podeu fer amb un full de diari, que és més gran. Amb un full de diari també és xulo fer-ho amb un diari. El que passa és que com que diari quasi ja no n'hi ha. Gràcies per aplaudir, Arnau. Escolta, Mac, estem amb hora. No sé si vols fer l'últim, ens despedim. No sé si la gent... És la 1:02. Això vosaltres maneu. Si heu d'anar a dinar, anem a dinar. Si no, en fem un altre. A tu què et ve de gust? Home, en fem un altre de final? Va, fem el de final. Per mi, perfecte. Anem a fer l'últim de final. Sí!
Súper! Vinga. Necessito que m'ajudi algú. L'Arnau? Vinga, l'Arnau m'ajuda. Vinga, va. A veure, Arnau, que et vegi, digues alguna cosa. On tenim a l'Arnau? Mentre l'Arnau es connecta, Mac, on podem comprar? Veig que la teva baralla, a veure, la pots ensenyar per darrere? Hola. McLari. Hola, On Arnau. podem aconseguir aquesta baralla, McLari? Són meves. Són teves. A la teva escola, potser? A la meva escola sí, a la meva escola les tenim, les cartes. Les aconseguirem. Si us I agrada on molt, està la teva escola? On està la teva escola? la meva escola està a un barri de Barcelona que es diu Poblenou. És la part de Barcelona més a prop de Tiana. I les classes són els dilluns a la tarda. I hi ha classes per nens, per nenes, per pares, per mares, o sigui, tothom que vulgui aprendre màgia, fer jocs com el que estem fent ara, jocs de mans d'aquests, doncs pot apuntar-s'hi. Podem trobar la informació per internet, oi? Sí. Podeu buscar. Per Instagram estem @Escola de Màgia McLari, si no, Escola de Màgia... o a la pàgina web de McLari, maclari.com. Hi ha un apartat de l'escola, també. Gràcies. Molt bé, doncs vinga. Arnau, com ho fem? M'ajudes? Sí. Molt bé, mira, tinc la baralla i necessito que m'agafis una carta. Com ho podem fer? Arnau, no et veig. Digues alguna cosa. Hola. Ara, Arnau, com ho podem fer? Mira, tinc una idea. Perquè sigui la carta que tu vols, digue'm un número de l'1 al 52, que no sigui molt llarg per no acabar molt tard, i comptarem la carta i aquella serà la teva. Quin número vols? El número 10. El número 10. Mira, comptaré 10 cartes i serà la teva, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquesta, d'acord? Ara això ho fem perquè estem online. Si no estiguéssim online, jo et diria, agafa una carta i tu agafaries la carta que tu volguessis, d'acord? Molt bé. Em giro i la mireu, d'acord? Es veu? Sí. L'amago, un altre cop? Sí. Per avall? Molt bé, doncs fixa't. Ara jo el que faré serà deixar la carta, la deixaré per aquí sobre. Bé, per aquí sobre no, la deixaré precisament per on tu em diguis. És a dir, jo ara estic veient algú que no és l'Arnau. A veure, Arnau, digues hola. Hola. Ara. Arnau, on vols que la... Mira, tinc una idea. Tallaré i per on tallem la deixarem. Digues prou. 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 Mira, la deixo aquí i queda perduda pel mig. Què et sembla? Bé. Doncs fixa, ja està, ja està. Ara agafaré la teva carta, invisiblement, la trec, la giro i la torno a col·locar al mig. Ja està. I la teva carta està girada del revés. T'ho creus o no? No. Gràcies. Mira, anem a fer-ho, anem a mirar. No sé si es veu, però aquí apareix una carta girada del revés. Ja està sortint. No surt. Potser no ha sortit, a veure. A veure, no. Aquí! Sí! Mira, que fort! No sé si es veu, però és el 5 de bastos. No. No és el 5 de bastos? No és el 5 de bastos? M'estàs dient que això no és un 5 de bastos? No, mira, saps per què està del revés el 5 de bastos? Per què? Perquè el més important és el 5. Perquè el que ens diu aquesta carta és que si contem 5, mira, 1, 2, 3, 4... La cinquena ha de ser la teva. A veure si hi ha màgia. És la teva? Sí. Oh! Ho has fet molt bé!
Brutal! Aquest és brutal! Us l'explico? Mira, aquest és molt fàcil també, molt fàcil. Heu de buscar un 5. Jo tinc aquí el paper. Un 5. Heu de buscar un 5. 5 Però té que ser de bastos. Pot ser el 5 que vulgueu, de bastos, de piques, de rombos, d'oros, el 5 que vulgueu. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, aquests dos compten. Ja ho teniu? Molt bé. Ara agafarem la baralla, només un 5, només un local. Un 5. Llavors, heu d'agafar la baralla i aquest cop la posarem així, la posarem cap per avall i comptarem i posarem aquesta carta la número 5. Mireu, 1, 2, 3, 4 i posarem el 5 aquí. 1, 2, 3, 4, 5. El 5 és l'última. Perdona, la cinquena és el 5. És fàcil, no, de moment? Però el que farem serà aquest 5, el girarem i el posarem del revés. Ja està? Sí. Molt bé. Què passa? Ara et posem les cartes així per fer el joc de mans i direm que agafin una carta. El que la gent no saben és que al final de tot, la cinquena carta està cap per amunt. Això la gent no ho sap. Aquest és el gran secret. Per tant, quan agafeu una carta, heu de fer que agafin una carta de les de davant, que no vagin a agafar unes de les de darrere perquè potser ho veurien. D'acord? Podeu fer així, dius, mira, agafa una carta i tu totes aquestes no les toques i que agafin la carta que vulguin. Aquí poden agafar la carta que vulguin. Imagineu que agafen aquesta carta. Una qualsevol, traieu-ne una. Traieu la carta, traieu-ne una i mireu-la, que tothom se la prengui la seva. Us apreneu la carta, d'acord? Aquesta carta és la de l'espectador. Molt bé, ara tallareu. Talleu per on vulgueu. Per la meitat i deixeu la pila de sobre a terra. A sobre de la taula. Molt bé. I li dieu, deixa aquí la teva carta. I l'espectador agafarà la seva carta i la deixarà a sobre. Agafeu la pila que us ha quedat a la mà i la col·loqueu a sobre. Ja està. Ja no s'ha de fer res més. Ara l'única cosa que s'ha de fer és fer teatre. Ara farem teatre. I direm, agafaré la teva carta, la trec, la giro i la torno a posar una altra vegada. I la gent pensa, no, és impossible que hagi fet això. Anem a veure si ha passat. I ara heu de fer això. Heu d'obrir i anar a buscar la carta. Aquí heu de fer una mica bé això. Heu de posar les cartes així i busqueu la carta que està cap per amunt. Clar, ja ensenyeu, mira, el 5. I clar, el més bo d'aquest joc, que això passa sempre, és quan la gent veuen que el número t'ha fallat, a la gent li agrada molt. I quan veuen el 5, que no l'heu de treure, l'heu de deixar on està, quan veuen que la que s'ha girat no és la seva, tots fan. T'ha fallat, ja estan molt contents. Tu dius, no era el 5? Diuen, no era el 5. Dius, bueno, no passa res, perquè el que s'ha de fer és fer cas del número. Contem 5 cartes. Vinga, la següent. 1, compteu, 2, 3, 4, i la cinquena carta, mireu quina és, i ha de ser la vostra. És la vostra? Us ha sortit o no? Sí! Que fort! Sí. Molt bé. Són números senzills, però sí que és veritat que us heu de recordar dels passos. Uau! Molt bé.
Maglari, ha sigut un plaer. Súper. Meu, jo m'ho he passat molt bé amb vosaltres. Ha sigut superguai, o sigui, t'emociona, surt el truc i al·lucines pepinillos. Me n'alegro molt que us hagi sortit bé. Escolta, anem a fer-li un superaplaudiment al Maglari, gràcies pel seu temps, hem après molt, ha sigut un plaer. T'ha agradat? Heu passat bé? Us ha agradat? Ens veiem el divendres, saludem. Això ha sigut el Tiana 2020, on apropem artistes a les vostres cases. Adéu-siau a tothom, gràcies per participar i espero que seguiu participant. Adéu, una abraçada. Adéu-siau a tothom. Adéu, digues adéu, Forqui. Avui no ha sortit el Forqui. Aviat. Fins aviat. Adéu.